El Club Natació Les Franqueses va celebrar aquest cap de setmana la seva primera exhibició de Nadal. Una trobada de totes les sincronistes del Club Francasí per celebrar el seu primer any de vida i els primers mesos amb activitat de natació sincronitzada a totes les edats. I és que el Club Natació Les Franqueses és un club molt jove, amb només un any de vida, però que ha aconseguit engrescar a noms de nivell internacional, com Meritxell Mas o Pau Ribas. Bueno, vam començar només amb les absolutes, perquè va ser molt de pressa i corrents, l'haver creat el club, totes les nedadors que hi havia a la selecció absoluta van venir al Club Natació Les Franqueses, i llavors vam començar a planificar la temporada, que començava aquest mes de setembre. Vam fer unes beques i, bueno, amb les escoles perquè la gent s'apuntés. La veritat és que hem tingut molt bona acollida per part dels pares, al qual els agraïm moltíssim el fet que portin els seus fills i filles al Club Natació Les Franqueses. I res, amb moltes ganes, amb molta il·lusió i esperant que els propers anys comencin a haver-hi resultats, no? Que és l'important també. L'exhibició d'aquest diumenge a la tarda va ser un dels primers actes multitudinaris del Club Francasí. L'ocasió perfecta perquè els pares puguin gaudir amb el que han après els seus fills des de l'inici de l'activitat el passat mes de setembre. Que els pares vegin la feina que estan fent les seves nenes. Pensa que és un esport molt, molt competitiu, un esport que s'hi dedica moltes hores i el fet que ells puguin veure què és el que s'està fent a la piscina i quins són els fruits és molt important. Un club jove però amb molta força que ha aconseguit el que molts clubs no aconsegueixen en anys. Engrescar els veïns de Les Franqueses a participar del club i apuntar els seus fills a un esport tan exigent com és la natació sincronitzada.